Va, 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 va. La pelota controlada, Pedri en la frontal, quiere dar la vuelta, la pide Lamine para el disparo. El español con dos hombres Quasi. Espera que diu mi pan en el alfabeto. Buenas noches, bueno, ha sido un accidente, ha habido algunos heridos, ninguno de gravedad, afortunadamente, los servicios de seguridad... Pero en català no, no fos cas. Sé que es muy futbolero, que es del Español, que su padre fundó la... Esto, Español, Salvador Illa. ¿Cómo les... Minut 52, primer gol, no és broma, ho acabo de visualitzar. Vamos! Us he dit, que era puto gol. Una cosa, això als vostres pobles com es diu? És horxata amb granitzat de llimona. Com es diu? Aquí a Igualada es diu barrejat. I està molt bo. La Luna, la Mireia, l'Isaac, la puta cabra. Ella és top 1 persones més gracioses que jo conec. Vale, creo que ya está, ¿no? Yo ahora quiero que no lo traigas porque tú lo has chupado. És una cosa que és per tots, però és per fer calculador de Carballo. I és algo molt important per nosaltres. En sèrio? Relacionat amb primer de batxillerat. Maybe. Oh, ja sé què és! 3, 2 únics. No! Dios, qué terrible que están, Juan. Déu meu, això ho vam fer primer de batxillerat. Ai, Que escarosa que està. Fa puto fàstic. Estem a Roses. Estem veient el pitjor podcast del món, una puta vergonya. Ah, que seguim? Després d'un preciós road trip on hem escoltat toques grasses, hem arribat a Roses i ara estem mirant xapa a la ràdio, al Podfest. És el tiet d'un col·lega. Però si és el tiet d'un col·lega nostre, si ho sabem, és Vox Populi, això, entre nosaltres. com un nom supernormal. Sí. Es diu Josep Capdevila. Veus? És que em sembla increïble. Quina barbaritat, deuen estar suant que flipes. S'ho mereixen. Per què els odies tant, Pau? No sé, és la meva performance d'avui, realment no els odio tant. La Gala un dia em va demanar que li fes un cap a la boca. Ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Jo et porto un... És veritat. Vaig escopir i li va entrar dintre la O boca. un entrepà de merda. Ella va fer... No, jo quasi ho vomito, bro. Tinc molta calor, estic molt clar. cansada, Déu. Per què? Mireu en Pau. Us agrada el meu No té nòvia. Amb Vanus. Arroba en Vanus. 200 likes? No. 200 likes són molts o pocs? Jo crec que molts. Són molts. 20. 200 likes i al pròxim vlog li faig un cap a la Gala Castelltó, a la boca Llobregat. Ho haurem de fer ara, Gala. Va ser tan desagradable. Jo vaig riure molt. Clar, tu vas riure, fill de puta, ara és com si només m'hagués liat jo amb tu i tu amb mi no. A sobre és humillant. Mireu quina hora és. I per tant, Sabeu que tot posava això el full s'ho de ha ruta, inventat per que dinàvem a la inculpar-me 1 mi i han passat 43 de minuts. allà. I jo tinc dinar aquí, no? Jo tinc una pobra falta de llimó. No, molt trullo, poca broma. Bàsicament una successió de Imagineu-vos, tio, ningú ha dinat. A més, això és una cosa fantàstica perquè van canviant de versió sistemàticament. He esmorzat molt. Jo estic cobert, ja. Jo no he Un esmorzat. moment a l'altre, doncs... Jo no he esmorzat. Tu està guapa, aquesta càmera. Tu podries esmorzar-te a l'Alberto. I tu, què esmorzaràs, Alberto? Nosaltres anem al restaurant, no? Van canviant, la qual cosa van pitjorant. Anem a prejonar per dinar, família. Una part de la pena. Transició. És intentar autoinculpar. Mireu que bones aquestes olives. Estem al súper perquè estan fent una paella que pinta una mica certament horrorosa. No, fa bona pinta la paella. Ara, jo pensava que vull dinar espaguetis a la carbonara. Jo també. Jo pensava que diríem una cosa certament millor. Perquè s'ha de ser agraït, eh? S'ha de ser agraït. Jo li he dit a la Gala perquè està molt I negativa feia ara. molt bona olor. Ets un Jo li he mentider. dit, escolta'm, ninyata, perquè clar, li he dit, escolta'm, ninyata de merda. És veritat. El menjar és menjar, però nosaltres el que estem fent de manera molt estratègica és, sabíem que hi havia un súper, que era una mica fake news al principi perquè l'hem hagut de buscar, però mireu què hem agafat. I ara no sé com girar la càmera, nois. No sé què estic enfocant, ara. Unes olivetes. I els posem aquí. No, però jo aquesta blanca no la vull per res. Vinga. Mira, i cap així. Veieu? Així és com s'intoxifica la gent, nois. Va, voleu que gravi la vostra mami fent coses d'oliva? Mireu-la. Això què és? Florit? O què és? És florit, això? És grassa, no? Sí, bé que sí. Abans la vostra mare, amb això d'aquí, joder, m'ha fet molt de mal, la filla puta, veus? Ara li farem el mateix a ella. Que la donguin pel Que ets cul. bonger, bro. Que ets Veus? Que li donguin pel cul a la vostra mare. Vols unes campesines? Sí o no? Va, s'haurà d'agafar, nois, complements. Ah, l'he tallat, eh? Però la vostra mare s'ha tallat, ho gravo, que tot és viral. Para, ensenya-ho, Ah, no, ensenya-ho. era això. Ho veus?
Era fake news? Sí, ho sento. Era una fake. Ho sento, fills. Em pica l'ull. Vols que t'escupi una altra vegada? No. M'he fet mal. Ara comparava això aquí, no? Va, nois, 10 bebès. Vaya pintón. Ai, que mono, està plorant. Entenc que els que estem aquí som els morts de gana. Crec que m'ha fet... Sí. Hem corregut. Està bona? Està bona, Ivet. Try it. T'agrada? Doncs pues jo he demanat mig-mig. Miqueta de carn, una miqueta de peix. Sí, és que és més color de paella. Bueno, us he de dir que Està bona, està bona. A veure, la de peix. Molt bé. Molt bones. Jo, fer-me una paja. Això talla-ho, eh? No, clar que no ho tallaré, t'ho hubieras callat la boca. No, va, però talla-ho al moment que dic que tallis, m'entens? No. Joder! Ara he de deixar tot aquest plàstic que em fot un pal històric només per humillar-te, tio. És més graciós si talles el... Em vaig a fer una paja, pum, tall, saps? Mira Marc Andreu, mira que mare és. A veure. Ell també se'n va masturbar. Aquest és el nostre cap. Us presento l'Alberto Gadel, potser alguns el coneixeu. Potser alguns el coneixeu o potser alguns el confoneu per la Julieta, perquè té el mateix cul i les mateixes tetes. Que no me la trauré del cap i si us parlo de veritat... Això és una cançó de la Julieta. Ai, espera, que m'atropello. Ai. El meu rímel negre tancant les mans de les meves amigues. Porque pienso en ti cada noche el volumen. En mi cotxe. M'han abandonat i he hagut d'anar sola a l'apartament caminant. Però ja m'he trobat els meus girlies. Hola! We are fucking lost. Com? Que no trobem ni la porta, ni ningú ens obre, ni res. És broma? M'estic fent pipi jo. Que no sabem obrir. Estem a l'apartament, ha estat probablement el pitjor apartament en el que jo he estat mai, sobretot perquè no podem sortir. O sigui, no podem sortir i tornar a entrar. Quan sortim ja no podrem tornar a entrar perquè no tenim les claus de baix. Ens ha obert una persona que viu en aquest bloc de pisos. O sigui, podem obrir aquesta porta, però no podem obrir la porta del portal. I és terrible, a més, mireu. Aquí està la pobra Berta que es vol morir. Fa pudor, fa molta pudor, hi ha 2 lliteres i una cuina escarosa. Jo no tendeixo a ser pija, però a mi això em fa un puto asco. Mentrestant la Berta, ella com que fa journaling, sap trobar el positiu de les coses i llavors ve aquest balcó, però en canvi jo que no faig journaling... Aquí prens el sol. Clar, perquè tot això us ho explica en la gala que hem de fer temps perquè no tenim claus, en plan que no podem marxar. No podem marxar de l'apartament perquè no tenim com entrar. Jo I no m'estic volem pixant. molestar el pobre veí que diu que està hasta el cony dels pisos turístics amb puta raó. Clar, hem tornat al Podfest perquè d'aquí una hora, bueno, 40 minuts, fem el programa i aquest és el meu necessari amb coses. Hola, Alberto Gadel. Hola. Hola, Andy. Què tal? Bueno, ja ens toca a nosaltres fer el programa. Mira, en Marc Andreu, que contenta. Família, ja estem asseguts, tinc molta calor i em toca el sol a la cara, però m'agrada això que m'aguanti així. El problema és que tenim el guió al mòbil i jo això ho odio perquè lluirà que estic mirant TikTok i em sap una mica de greu. Però bueno, mireu que guai. Oh! Anem a sopar. Mireu, mateix bloc. És que això passarà el mateix fins i tot amb això. Igual d'insuportable. Desbloca. Puc fer plaqueta? A punt de desbloquejar 2 points of view. Me equivoqué, familia, lo siento. Me he equivocado de restaurante. I'm only human, after all. La meva petita Berta Roca tallant la pizza com si la Kendall Jenner estigués tallant un pepino. Go, Kylie, go! You're doing so good, sweetie. Go, Kylie, go! És que em costa molt sempre tallar. I tu què has demanat, Ivet? Salmó amb arròs, però m'ho he portat amb una pissarra. I volies un plat fondo com aquest. Aquesta pasta a la bolognesa, que per cert està escarosa. És segurament la pasta a la bolognesa més dolenta que jo he menjat a la meva vida. I mira que jo me les he fet borratxa de festa. Bueno, és un clàssic. Estamos marchándonos d'aquest apartament perquè no volem més. Hem decidit que no dormim aquí perquè ens fot por, tio. Seguretat primer. I ara marxen elles i jo me'n vaig a un bar
amb l'Alberto, en Pau Leiva, en Marc Àngel, l'Andic, no sé qui més. Viva Espanya! Això no pot. L'heu d'entendre, va molt begut. Ara m'agradaria viure a Mataró i haver baixat amb elles. És el pitjor dia de la meva vida. A mi em sembla escandalós que Israel quedi segon. És una barbaritat. Hola, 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 hola. Hola! No vaig gravar res més, és veritat, petits padawans. Em sap greu, ara mateix estem a Catalunya Ràdio amb en Pau Leiva fent temps per agafar els nostres respectius busos perquè m'ha agafat un AVE de Girona a Barcelona. I aprofitaré per gravar una publi que tinc, que és això d'aquí, que justament m'havien enviat el cartell a Catalunya Ràdio. Jo la setmana que ve no treballo i era com molt complicat, llavors ho gravaré ara. I ja està! Tenim en petit Pau Leiva mirant YouTube. No, ara treballaré, nois? Què faràs? Editaré un vídeo per la Heavy. Ho puc dir, avui és diumenge, no? En plan, estic a redacció però puc fer altres coses. No? Digues alguna cosa, va. També farem petting, va dir la galera. Sabeu que en Pau Leiva em va escopir la boca? Ai, bueno. Són com petits germans, però m'escupa la boca. Bueno. En Pau és el meu fan. Ai, vaig estar 24 hores sense mòbil, és veritat. M'ho vaig passar fatal, però vaig ser molt valenta. Doncs mireu, aquí m'he preparat el meu set. I faré el vídeo literalment així, amb la Osmo també. Ah! Estudia filologia catalana. Jo volia estudiar filologia catalana. Fa molt que no penjo res ja. Jo ja trobo falta la Mar, que em comenta sempre. Va, som-hi a gravar, família! Creieu que aquest és el pitjor vlog que jo mai he gravat? Crec que sí. Família, em despedeixo aquí i m'acomiado, vale? Que tingueu molt bona setmana. Jo estic super malalta, tinc molts mocs. El Barça crec que ha perdut. Està sent un dia duríssim. Vale. Digueu-me quins vídeos voleu veure. Si no m'ho dieu, no us puc ajudar. Us puc ajudar a bon contingut. Què voleu? Preguntes i respostes, blogs... Què voleu? Què voleu? Digueu-m'ho. Ui, tinc un petit gra aquí, Bueno, petit, que m'ocupa pràcticament tota la cara. En fi, família, ens veiem al pròxim vídeo, vale? Adéu!